El tema més nou d'Alicia Dixon encapçala aquesta setmana la número 6 del Digital Hits. Arribats a aquest punt sempre toca fer el DH Extra i aquesta setmana un DH Extra importantíssim perquè tenim reportatge a la discoteca Millennium de Sils a Girona per un motiu molt senzill, perquè teníem l'actuació d'aquesta fantàstica cantant de música dance, la Cascada. L'equip del DH Extra s'hi va desplaçar. Tot seguit veurem el reportatge i després no marxeu perquè veurem les imatges inèdites d'aquesta actuació de Cascada a Millennium. DH Extra, som-hi! Let's get out on the floor. I like to move it, come and give me some more. Watch me getting physical, out of control. There's people watching me. Ei, què tal? Doncs avui ens trobem a Millennium, No us ho volia dir, perquè doncs avui tenim una cita molt especial aquí en aquesta discoteca. Hem vingut aquí perquè tenim a la Cascada. Avui, aquí en directe al DH Extra. Escoltarem moltes cançons de la Cascada, recordem els seus discos que ha tret, l'Everytime We Touch o el Perfect Day, o per exemple aquesta novetat de l'Evacuate de Dance Floor, una novetat importantíssima que fa ben poc que ha entrat a la llista del Digital Hits. Nosaltres comencem. Fins ara! Va, continuem aquí a Millennium i Cosmic. Què tal, com estàs, com et dius? Hola, jo em dic Sergi. Hola, Sergi, què tal? Tu ets en Sergi Domena de Flash FM o què? No, de moment no soc Sergi Domena, però vinc aquí a passar-m'ho bé i estar amb els amics, i aquí a Millennium, que és una passada. Escolta'm, avui Cascada, Avui Cascada, avui la liarem parda. Ui. Escolta'm, has vingut a lligar també o no? He vingut què? A lligar. Home, he vingut a fer el que se pot, no? Avui dissabte, una mica de bits. A provar-ho. A veure si tenim sort i sortim una mica més acompanyats del que hem arribat, no? Ai, per què? Amb què has vingut? Avui he vingut amb uns col·legues que s'han portat i, bueno... Ei, felicita'ls, Sí, home, de la teva part el felicitaré. D'acord, moltes gràcies. Doncs la veritat és que estem aquí al punt central de la festa amb el Gran Cac, Abel Almena, què tal, com estàs? Què passa, company? És que no se sent ja massa festa aquí, Bueno, va, ara, en sèrio. El que avui és dedicar una forta salutació a tots els espectadors del programa Musical Hits i enviar una forta abraçada a tota la gent que ve a Millennium o que ha vingut alguna vegada. Us deixo amb la gent de Millennium, que és el millor públic del món. Moltes per esta gent del Millennium! Aquí ho teniu! Ja teníeu ganes de venir, Sí. Què tal, com esteu? Com us dieu? Sí, estem molt bé. Com us dieu? Laura. I tu? Judit. Sous parella? No. Sí. Sou parella! Broma. Broma. Escolta'm, avui Cascada, Escolta'm, la coneixeu o què, personalment? Sí. A la meva germana. En primícia, la germana de la Cascada. Escolta'm, no t'hi sembles gaire, Ella és més guapa. Soc d'un altre pare. Com No, soc més guapa jo. No ho sé, no, jo et diria que no, Escolta'm, aneu vestides com així com de lligar, per anar a lligar. Sí. Teniu nòvio? No. No, i tu? No. Ja. Ara te'l buscarem. Vine un moment. Què et sembla aquest? Tens nòvia? Què? Tens nòvia? Chica. Ella, ¿tienes o no tienes? No, o yes. Speak English, català, francès, espanyol? Francès. Voulez-vous coucher avec moi, si ella? Vine. Escolta'm, perquè aquest noi... Vine, David.
Gràcies. Què et sembla aquest noi com a nòvio? Bé. Bé, no? Fes un petó, fes un petó. Així és com d'amic, com d'amic. No, veig que no, veig que no. Què tal, com estàs? Molt bé, i tu? Tens nòvio? No. No, vale. Vine cap aquí. Un nòvio, te buscarem un nòvio, vine. Tu mateix. Escolta'm, tens nòvio tu o no? Jo no. Vinga, doncs ja està fet. Va, una parella més. Aquesta nit només en parelles. Ell sí que té, Bueno, però tu no. Jo no. Tenim la primera parella de la nit, Home, no, per què no? Va, senyora tu, va, vine cap aquí. Presento, són les meves amigues. Com es diuen? Com us dieu? Laura. És el seu cumpleaños. Felicitats. Què tal? Va, canteu-n'hi tots per molts anys, va. Moltes felicitats, et desitgem totes, moltes felicitats. un aplaudiment, sí senyor!